Els millors capítols de la nostra història han estat aquells en què hem tingut una vinculació decidida i persistent amb el mar. La força naval va permetre dotar la nació catalana d'un poder per damunt del qual li corresponia pel pes demogràfic. Aquest mateix patró, a més, es repeteix en diverses nacions separades en l'espai i el temps. En el moment que recuperem la independència, doncs, caldrà restablir el nostre poder naval, tant sí com no. Nou Estol aporta les línies mestres sobre com fer-ho, amb una panoràmica que abasta la geopolítica, la història, la teoria naval i referents contemporanis d'èxit. El seu autor, Pol Moles, planteja un pla d'actuació a disposició d'aquells catalans disposats a anar fins al cap del carrer i més enllà encara. Reserva'l ara!